Què és la sostenibilitat? Estic segur que heu sentit parlar alguna vegada d'aquest concepte. Inclús molt possiblement sapigueu alguna de les seues definicions. De fet, es tracta d'un concepte que està de moda, o, com diríem avui en dia, és un concepte que és tendència. Però, s'heu plantejat alguna vegada s'està utilitzant correctament aquest concepte? I el que és més important, estem iniciant realment el camí cap a la sostenibilitat? Una qüestió molt rellevant en aquests moments és el canvi de model econòmic i de model productiu. I per a fer aquest canvi és necessari aplicar la sostenibilitat. S'està fent correctament? Bé, aquestes són les qüestions claus que jo vull tractar en aquest vídeo del meu canal de YouTube Parlem d'Economia. Jo soc Joan Ramon Sanchis i soc catedràtic d'Economia. Per a analitzar el concepte de sostenibilitat, en primer lloc hem de fer referència als seus orígens. He de dir-vos que la primera vegada que s'utilitza aquest terme és en l'informe Brundtland de Nacions Unides que s'anomena El nostre futur comú i que es va presentar en l'any 1987. En aquest informe es parla per primera vegada de lo que és el terme de desenvolupament sostenible i es defineix com satisfer les necessitats actuals sense comprometre les necessitats futures. A partir d'aquesta definició de l'informe Brundtland s'ha parlat molt del terme sostenibilitat, però la primera confusió que sorgeix respecte a aquest terme és considerar que allò que és sostenible és igual a ecològic o ambiental, és a dir, considerar que la sostenibilitat fa referència única i exclusivament als aspectes ambientals o als aspectes ecològics. Seria confondre la sostenibilitat en el que seria l'ecodesenvolupament. Posteriorment, el terme de desenvolupament sostenible és un terme que s'ha utilitzat molt per Nacions Unides. En primer lloc se va aplicar al cas dels objectius del mil·lenni i actualment està en vigor el que s'anomenen els objectius del desenvolupament sostenible, els ODS, dins dels quals es fa una referència explícita i molt destacada al terme de sostenibilitat. D'aquestes definicions sorgeix un risc que hauríem de tindre en compte, que és caure en el que seria el bonisme, és a dir, en un idealisme filosòfic que no té en compte un caràcter practicista o pragmàtic de la situació. Seria el que s'anomenaria un compromís emocional. Volem alcançar la sostenibilitat, volem obtenir el desenvolupament sostenible, però no sabem exactament de quina manera fer-ho. Quins són els instruments i quins són els mecanismes que hauríem d'utilitzar per a poder fer-ho. De manera que el terme es queda només com un objectiu impossible d'alcançar. Este és un risc que hauríem d'evitar. I precisament d'ací és on sorgeix la segona confusió del terme, que està relacionada amb l'aplicació de la sostenibilitat a l'àmbit de l'economia i és precisament sobre el que jo vull parlar-vos. En aquest sentit, el que se fa és confondre el que seria la sostenibilitat amb el creixement econòmic, és a dir, es parla de sostenibilitat econòmica com aquella que facilita o afavoreix el creixement econòmic. No podem assimilar o considerar que són iguals o que són sinònims sostenibilitat i creixement, perquè hem pogut comprovar moltes vegades, i especialment en les últimes crisis, que el creixement econòmic no sempre es tradueix en una millora de la qualitat de vida i del benestar de les persones, que el creixement econòmic genera desequilibris, genera desigualtats econòmiques i socials, perquè aquest creixement econòmic només beneficia a uns pocs i no a la majoria o a l'interès general. Per tant, aquesta és una altra confusió en la que a mi m'agradaria centrar-me per a aclarir realment què significa el terme sostenibilitat. I precisament en relació amb la sostenibilitat des del plantejament o de l'aplicació a l'economia i al món de l'empresa, sorgeix la tercera de les confusions que vos vull comentar, que és considerar que la sostenibilitat és igual o equival al que seria la responsabilitat social empresarial o la responsabilitat social corporativa. Un terme que també en aquests moments és tendència, que s'ha posat de moda i que és utilitzat per moltes empreses.
No és el mateix una empresa socialment responsable que una empresa sostenible. Existeixen diferències significatives que vos comente. La responsabilitat social empresarial fa referència o són aquelles pràctiques o aquelles accions concretes que realitzen les empreses o que realitza l'economia amb l'objectiu d'aconseguir un benefici per a la societat. Però en aquest cas el que se considera és que per a ser socialment responsable i per a que la societat pugui obtenir beneficis, les empreses o l'economia el que ha de fer és sacrificar part del seu benefici econòmic. De manera que els valors socials i ambientals sempre estan condicionats i no actuen d'una manera relacionada, directa i positiva amb el terme d'economia. I precisament així és on sorgeix la confusió respecte a lo que seria el creixement econòmic. La relació entre valor social i ambiental i valor econòmic és inversament proporcional, segons aquest plantejament. En canvi, el terme sostenibilitat el que fa és precisament assenyalar que aquests tres valors propis de la sostenibilitat, les tres pates de la sostenibilitat, que són el valor econòmic, el valor social i el valor ambiental, són tres tipus de valors que són perfectament compatibles entre ells. És a dir, a l'augmentar un d'ells augmenten els altres. Per a obtenir valor per a la societat, per a generar valor social i valor ambiental, no cal sacrificar valor econòmic. Al contrari, quan una empresa crea valor social i valor ambiental, al mateix temps està incrementant, està augmentant el seu valor econòmic. I això és precisament el concepte de sostenibilitat que no el concepte de responsabilitat social empresarial i en el qual hauríem d'insistir. Des d'aquest punt de vista podem entendre la sostenibilitat com un procés o com una metodologia que va encaminada a aconseguir un triple valor o un valor compartit, un valor que beneficia tant a les empreses com a la societat i a l'interès general. Si relacionem el concepte de sostenibilitat amb el canvi de model, amb el canvi de model econòmic, amb el canvi de model productiu, que sabem que és una de les prioritats i dels objectius que se plantegen en l'actualitat, hem de tenir en compte les següents idees. Quan parlem d'un model sostenible, i en aquests moments s'està parlant del turisme sostenible, del desenvolupament sostenible, de l'economia sostenible, s'utilitza la sostenibilitat associada a molts dels conceptes econòmics i empresarials, empreses sostenibles. Quan parlem d'un model sostenible, estem parlant d'aquell model que afavoreix una relació directa i positiva entre els tres valors de la sostenibilitat. Com he dit abans, valor econòmic, valor social i valor ambiental. De manera que la sostenibilitat és un procés a llarg termini que requereix d'un gran esforç. Aquest procés de la sostenibilitat ha de passar per tres etapes o tres fases diferents per a que realment puguem fer o iniciar un canvi de model productiu i de model econòmic. El primer pas que ha de seguir és el pas que jo anomene convenciment. És a dir, reconèixer la seva necessitat i la seva utilitat, la necessitat i la utilitat de la sostenibilitat. Tindre clar que no es tracta de fer un sacrifici per a que una empresa siga sostenible, sinó que la sostenibilitat porta també a millores econòmiques i a beneficis empresarials per a les empreses. I per a poder estar convençuts d'això i reconèixer aquesta necessitat, necessàriament hem d'insistir en la qualificació, en la formació de l'empresariat. L'empresariat ha d'estar format, ha de conèixer i saber exactament què és la sostenibilitat i quina és la seva utilitat. El segon pas que hem de seguir en el camí cap a la sostenibilitat és el del diagnòstic i la planificació. Hem de diagnosticar quina és la situació de partida de les empreses, és a dir, les ferramentes que estan utilitzant en l'actualitat i determinar si aquestes ferramentes que s'estan utilitzant són adequades o no per a aconseguir la sostenibilitat. I a partir d'ahí haurem de planificar quines són les noves ferramentes que necessiten les empreses per a poder iniciar aquest camí cap a la sostenibilitat. I això ens porta
a parlar de recursos i de capacitats. Les empreses necessiten els recursos i les capacitats per a poder desenvolupar la sostenibilitat. I el tercer pas, i segurament és el més important i el més complex i difícil del procés de la sostenibilitat, és el de la implementació. És a dir, de quina manera hem de posar en pràctica, hem d'aplicar, hem d'implementar el procés de la sostenibilitat. De quina forma podem utilitzar els recursos i les capacitats i com podem utilitzar i hem d'utilitzar les ferramentes de la sostenibilitat per a fer possible un comportament sostenible i per a que les empreses realment generen valor social i ambiental que complemente i incremente el seu valor econòmic i financer. En aquest sentit, no hem de traslladar la responsabilitat als consumidors. N'hi ha qui pensa que la sostenibilitat i la generació de valor per a la societat és responsabilitat de les persones consumidores, és a dir, que som nosaltres els que hem d'exigir a les empreses que siguin sostenibles i que generen valor social. No, no traslladem la responsabilitat als consumidors. Sí que pot ser important i pot ser un aspecte més que ajude al procés de la sostenibilitat, que les persones demanem productes sostenibles, exigim a les empreses que siguin sostenibles, que apliquen valor per a la societat, però aquesta no és la clau. La clau està en les pròpies empreses. Són les empreses les que s'han de convèncer de la necessitat de la sostenibilitat, com deia abans, i són les empreses les que han d'aplicar les ferramentes i els instruments adequats per a aconseguir la sostenibilitat. I ahí és on hi ha que insistir. I n'hi ha que fer-ho amb el suport de l'administració pública. L'administració pública ha de jugar també un paper important en aquest camí de seguiment cap a la sostenibilitat, ajudant a les empreses, inclús en alguns casos plantejant avantatges fiscals o ajudes econòmiques per a les empreses, per a convèncer a les empreses de que inicien aquest camí cap a la sostenibilitat, encara que, insistisc, sense el convenciment de les empreses serà impossible desenvolupar un canvi de model productiu i, en definitiva, un canvi de model econòmic. Molt bé, doncs moltes gràcies per la vostra atenció, espero que vos hagi agradat el vídeo. Si és així, vos demanaria que li donareu un m'agrada i fins i tot, si voleu seguir els vídeos que jo estic publicant en el meu canal, només teniu que punxar en l'iconet que teniu ací i automàticament us subscriureu al canal. Fins a un altre vídeo.